l'assumpció d'aquest compromís per part del Parc Agrari, no? Que és ubicar una partida ja vora dels 40.000 euros en aquest pressupost per destinar a aquesta motivació dels propietaris, dels pagesos del Parc Agrari perquè recuperin amb ajuda pública en aquest sentit els camps i perquè els camps puguin començar a passar d'estar abandonats a ser productius. Nosaltres acabarem ajudant, en aquest cas per l'explotació futura dels parcs, dels camps, adequant tots els accessos i refent la infraestructura productiva d'aquesta part del parc que amb el temps i amb els anys s'havia abandonat. Farem ara és recuperar la finca, és treure les pedres, les deixalles que poden trobar i treballar-les per sembrar, que anirem a sembrar civada, perquè no tenim temps per fer res més. Un cop aquesta civada veurem com treballa, de cara a l'estiu, serà quan podrem treballar les terres, anivellar-les i preparar-les per continuar fent cereal o inclús forratge per fer menjar pels animals. Unió Pagesos des del 2007 que venim lluitant perquè se recuperin les terres del Baix Llobregat, no? Hem d'agrair precisament a Eurovegas, que ha sigut un revulsiu que ha fet moure la societat i ha fet moure també els estaments polítics, no? I llavors, doncs, aquí a Unió Pagesos doncs, hem continuat apretant. El Consorci del Parc Agrari mai ha deixat de treballar. Amb tot aquest revulsiu s'ha donat a conèixer el parc, la societat se l'ha fet seu, els ciutadans s'han fet seu al parc i ara falta doncs, que sigui un parc digne i adequat. No? Hi ha un 10-15% de terres abandonades dintre el parc, que això és el que hem d'aprofitar aquests moments doncs, de que s'està revaloritzant, això com a mediambiental i com a agrícola, per posar aquests llocs de treball i que això es posi en marxa.